Em dic Roger Espanyol, sóc un dels més de 1.000 ferits que hi van haver degut a les càrregues policials de l'1 d'octubre pel referèndum. El meu 1 d'octubre va ser molt curt, en realitat a les 10:30 per mi l'1 d'octubre es va acabar. Recordo el moment de l'impacte, molt de dolor, molt de desconcert, no sabia què m'havia passat fins al cap d'una estona. Quan vaig rebre el tret de bala de goma, la feina ja estava tota feta, ja s'havien endut les urnes, ja les furgonetes ja estaven encarant Gran Via per marxar, i el cordó policial darrere, tot i no haver-hi ja més disturbis, seguien disparant bales de goma i una d'elles va ser la que em va impactar directament a la cara a menys de 15 metres. M'havien destrossat tot el que és l'interior del lòbul ocular, m'havien pogut salvar el lòbul ocular, però tot el de dins estava destrossat i per tant no recuperaria la visió. Al meu fill al principi li va costar bastant acceptar-ho i tot això. Va a l'escola i la seva mare van fer molta feina per explicar-li, sense mentides, sense directament el que va passar. Tots aquests crits de la por ellos estic segur i crec que faig en part responsable dels més de 1.000 ferits que hi van haver l'1 d'octubre i que la meva cara ara mateix sigui així. No esquivaven la mirada, et miraven fixament i a més es notava que hi havia un punt de personal. Si un dispositiu, crec jo, un dispositiu com aquest de l'1 d'octubre havia de ser alguna cosa, havia de ser sobretot professional. El procés està en fase d'investigació, tenim imputats 13 agents, 11 escopeters i 2 caps. Per part del govern de l'Interior de l'estat espanyol no he rebut ni una trucada ni un missatge, no s'han interessat per mi. És més, com va dir el ministre Zoido o amb la querella que m'han interposat, queda clar que l'únic que volen és carregar contra mi, dient que sóc un radical, que tinc idees radicals i tot això. Puc anar amb el cap ben alt, no m'he d'amagar de res i tiraré endavant. Tota la informació es centra molt amb les càrregues policials, amb els cops i amb els ferits, però crec que es parla massa poc de tot el que va passar abans i del que va passar després de les càrregues. Aquell sentiment de fer poble, de volem votar, que tots junts ho aconseguirem, és un dels que més m'ha impactat de tot l'1 d'octubre.